república independent és una alegria. Que som molts i tots tenim clar què volem fer i farem el que sigui per aconseguir-ho. Força, independència i república. I d'acord amb el mandat rebut de la ciutadania de Catalunya, constituïm la República Catalana com a estat independent i sobirà de dret, democràtic i social. Assumim el mandat del poble de Catalunya. Sí. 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 No. Sí. De la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots. La emoción que tenemos no la va a parar nadie. I s'ho mereix tota la gent que ha lluitat per tot això, tota la gent que no hi és, també els Jordis, els primers, que ens en recordem molt d'ells, i visca la República Catalana, no puc dir res més, no tinc paraules. I hem de ser ferms i la gent ha de sortir i ha de defensar el que és nostre, la llibertat, la democràcia i les institucions. Visca la República Catalana! Visca!